Hola, soc Àngels Freixas. Un plaer col·laborar amb la plataforma Stop Agroparc, un plaer col·laborar amb les lluites en defensa del territori. Sabem que som molts, inclús jo, que hem rebut i rebrem amenaces per donar suport a aquests moviments socials en defensa del territori, en defensa de la terra, però malgrat això, malgrat les amenaces i malgrat les pressions que podem arribar a rebre, la lluita és una lluita amb molta contundència, una lluita molt decidida, que fa obrir els ulls a moltíssima gent, i això suposo que és el que tenen por aquestes persones que es creuen els reis i els amos de la terra, els amos del territori, de la comarca. I en plataformes com Stop Agroparc demostrarem una vegada més que les coses no es poden normalitzar quan es fan d'aquesta manera, amb aquesta forma tan caciquista d'entendre el món, d'entendre la vida, i que les lluites hi són per fer possible una altra manera de viure i una altra manera d'entendre les nostres relacions amb el propi territori, les relacions econòmiques, que sense cap mena de dubte amb aquest projecte gegantí que es vol dur a terme aquí a Gelida, els nostres drets i les nostres llibertats més elementals quedarien tocades de dalt a baix. Així que, malgrat les amenaces i malgrat les pressions, lluitarem per defensar el territori.